Som les dues persones encarregades de portar aquest espai, que és la llibreria de la Filmoteca, sota el títol d'Infollibreria, la coneixer com a llibreria de la Filmo, que és el que està enganxant més com a nom i que ens situa com a espai. I som una llibreria, com bé indica el nom, especialitzada en cinema. Com a llibreria especialitzada en cinema, el nostre principal objectiu és tenir una base important de cinema. A banda d'això, també tenim títols amb preu reduït per tal que pugui ser accessible a totes les persones que venen a la Filmoteca. I també tenim un apartat de literatura i cinema on intentem doncs, projectar totes aquestes novetats que estiguin relacionades amb personalitats del cinema o també que estiguin relacionades amb la temàtica. Totes les novel·les de les que s'han fet pel·lícules o personatges del món del cinema, directors, actors, que han escrit novel·les o assajos o literatura en general, o novel·les que tinguin temàtica cinematogràfica. Ens agradaria que la cultura estigués a l'abast de tothom, aleshores fem molt d'esforç per tenir sempre una secció cinematogràfica molt, molt, molt bé de preu, molt assequible, perquè tothom pugui venir i endur-se un llibre per 5 euros, per exemple. El poder estar en un espai polivalent com és la Filmoteca, amb el restaurant també de la Monroe i la llibreria mateixa, ens fa poder ser un espai polivalent que dins del que és el Raval, dins de la plaça de Salvador Seguí, doncs podem apropar-nos al que és tota la gent del barri. La gent del barri i la gent de fora del barri, que també hi ha gent que baixa de la resta de Barcelona al Raval pel fet que la Filmoteca està aquí, i penso que també és un bon punt perquè la gent conegui el barri d'alguna manera. No? O sigui que la gent d'altres barris de Barcelona, que no baixaria d'aquí per un altre motiu, el fet que estigui aquí la Filmo amb la Monro o amb la llibreria, bueno, és un punt de trobada que fa també que sigui un bon centre d'expansió perquè la gent conegui el barri d'alguna manera.